Avui l'esport ha sigut el protagonista a la sala de comissions de l'Ajuntament. El regidor d'Esports, Omar Braina, ha rebut a la jove castellonenca Carme Jiménez tras guanyar en Europa en la seva categoria de One Wall. La jove castellonense Carmen Jiménez, campiona d'Europa de One Wall i jugadora del Club Pilotari Castelló, ha assistit aquest matí a l'Ajuntament per a contar la seva experiència i donar a conèixer aquests esports tant a Castelló com a tota la província. Vam jugar en Moita, en Portugal, i vam jugar el Campionat Europeu de joves i vam guanyar el Campionat d'Europa sub-15 de xiques, la moleta de One Wall. Per al Club Pilotari de Castelló, un club amb més de 30 anys d'edat, és un orgull que Carme, ja que entrenava amb ells des de ben xicoteta, hagi arribat tan alt i estiga representant la ciutat allà on va ser. Alberto González, membre de la junta directiva del club, convida a la gent a formar part del seu cercle d'esportistes. I seguim potenciant la nostra escola, els nostres jovens, xics i xiques que vulguin aprendre aquest esport minoritari, que és molt divertit i té uns valors molt bons. El regidor d'Esports, Omar Braina, ha sigut l'encarregat de rebre a la campiona d'Europa de One Wall i ha mostrat així la seva satisfacció. Un orgull com a regidor d'Esports tindré aquesta base en l'esport de la nostra ciutat i des del Patronat Municipal d'Esports anem a ajudar en tot el possible a tots els esportistes joves per a que continuen aconseguint aquests èxits per a la nostra ciutat i per a l'esport de Castelló.